qualsevol dia al capvespre, darrere de la finestra, sents el seu alè de tardor. Dolç i trist, és com un plor, que el vent ens acosta i que truca a la porta. Ell seu a taula, el sents allí, no li cal dir una paraula, per saber que ha arribat al fi, el temps de pluja. Temps d'estimar-se a mitja veu, d'acollir el que vam llançar tot arreu.